Us saludem des del Gran Teatre del Liceu, encara que no reconeguem aquest espai, perquè aquest espai habitualment no es veu, és la sala d'assaig del cor, però des d'aquí aquests dies també s'hi està preparant la pròxima òpera que es presenta al Gran Teatre del Liceu en versió de concert, l'òpera Cleopatra de Jules Massenet, i en ella intervenen cantants com Montserrat Martí, Marita Solberg, Nikolai Baskov, Carlos Álvarez, Joan Martín Royo, Javier Galán, Enric Martínez Castignani, d'aquesta òpera que s'estrenarà, es podrà sentir per primera vegada al Gran Teatre del Liceu. I no ens oblidem de la veu protagonista que justament encarnarà el paper de Cleopatra, Montserrat Cavaller. Avui també, des del Liceu, al nostre programa BTV Clàssica. Senyora Montserrat Cavaller, benvinguda. Hola, moltes gràcies per la invitació. Suposo que contenta de tornar a ser al Liceu a casa seva, vaja. Estic sempre contenta de tornar a aquesta casa, però sobretot quan es pot oferir una estrena, i sempre és molt interessant pel públic el poder ser partidaris o col·laboradors d'una peça d'aquesta envergadura i que es pot desenvolupar en el nostre teatre, encara que sigui en versió de concert, però amb una orquestra esplèndida i un cor magnífic i amb uns solistes excepcionals. Aleshores, em fa molta il·lusió, molta il·lusió. El compositor que ara ens ocupa, Jules Massenet, és sobretot molt conegut per òperes com Werther, Manon, Herodíada, que vostè també ha cantat, però vostè ha donat a conèixer altres composicions d'aquest mateix autor. Recordem, per exemple, La Vierge, l'oratori que vostè va presentar a la temporada 2001-2002 aquí mateix al Liceu. I ara aquesta Cleopatra, obra pòstuma del mateix Massenet. Què té de particular, què té de valuosa aquesta òpera, aquesta partitura que tenim avui aquí amb nosaltres, aquesta Cleopatra? Bueno, el fet de ser pòstuma perquè hi ha una sèrie de, jo diria, harmònics, harmonitzacions, peces modèliques que, sens dubte, quan arriba a l'última de les seves obres, té una riquesa molt important i jo diria, un aspecte que m'agrada ressaltar perquè Massenet ho va fer-ho tan evident, que és el món romà, que és autoritari i marcial, per dir-ho d'alguna manera, i el món egipci, que és sensual, ple de sol, que cau desmaiat com en el Nil, que baixa desmaiat i lent, no? I aquest contrast que fa de l'orquestra i de les veus entre un món i l'altre és com un xoc molt important en aquesta obra, i sobretot és molt important el desenvolupament melòdic que té l'obra vers un món o l'altre, i això l'enriqueix des de luego moltíssim, moltíssim. Jo recordo molt quan vaig presentar l'Herodiada, que també era una presentació aquí, que era un món, diguem, més igual, cosa que no passa amb la Cleopatra, no? Són dos mons que es troben i que s'han de desenvolupar d'una manera que el públic ho sent, però ho sent perquè en l'orquestra està, en l'orquestració i en el cant, no? És algo molt, molt interessant. Com és musicalment, vocalment, fins i tot psicològicament el seu personatge, aquesta Cleopatra que imagina? És una Cleopatra, diria jo, molt l'última part de la seva vida, perquè és la part amb el Marc Antoine, i és una part, diguem, de reina ja, però que veu perdut el seu imperi si no té la sort que el Marc Antoine l'ajudi amb les seves tropes a reganyar el regne contra Octavi, que ve de Roma amb les seves legions. Lògicament, això fa una Cleopatra diferent. Fa la Cleopatra molt amorosa, molt sensual, vers l'home que vol conquistar perquè li defengui el tron, però que acaba enamorant-se d'ell, perdudament, i que al saber-lo mort prefereix morir.
igual que ell li succeeix quan creu que ella està morta i que també es mata. O sigui, és la part final de la història, diguem, del Shakespeare. Exacte, un paral·lelisme molt gran amb Romeu i Julieta, per exemple, no? Sí, sens dubte, sens dubte. Sobretot la música hi dona una intenció de, jo diria, de voluptuositat, però al mateix temps d'una tendror molt infinita caminant vers la mort, i que és com si la mort fos el lliurament. Una idea molt romàntica, per altra banda. Molt, molt, molt. És veritablement molt emocionant cantar-la. M'ho penso, segur que sí, i a més, en la seva veu segur que serà realment un goig poder-ho sentir. Esperem que els agradi. A diferència dels compositors barrocs, que també van tractar aquesta història, no? Com Händel. Jo havia fet el Händel, havia fet la Cleòpatra de Händel, precisament al Liceu, ja fa molts anys, i era un altre món, era una altra forma. Allà era la primera part. Ja era amb el Cèsar. Exacte. Aquí està amb el Marc Antoine. És un altre moment. En aquesta òpera, Montserrat Cavallé i Montserrat Martí coincideixen a dalt de l'escenari. Per a qui és més compromès coincidir en un mateix moment? Per la filla que té la responsabilitat de saber que la seva mare l'està escoltant o supervisant, fins i tot? No. Jo crec que totes dues pensem en la responsabilitat del nostre personatge. Ella ho pensa amb l'Octàvia i és una persona que sofreix, que pateix al veure l'abandó de l'home que estima, que s'ha quedat amb ella, que vol ser com una germana, que li permeti almenys ser com una germana per conviure amb ell, però que ell no li fa cas. I que té que anar a Alexandria, aviam si el recupera i a lluitar contra la Cleòpatra, però des del moment que la veu se sent vençuda i llavors suplica que li deixi elegir. I la Cleòpatra accedeix, que ell faci l'acció que vol. I ella fa l'elecció de Cleòpatra i llavors és quasi la mort d'Octàvia. Li dona consells a la seva filla? Suposo que sí. S'ho posa molt malament. No? No, perquè ella creu que té és una contraproduent? personalitat... No, jo no ho crec que és... Ella té la seva pròpia personalitat per fer la interpretació del personatge que està fent i quan el canta és perquè ja l'ha fet. Això ho vam fer-ho en el 2002 a Roma, al Festival del Mediterrani, i era veritablement una sorpresa per mi perquè no ens havíem vist, perquè jo estava cantant en un lloc i ella en un altre i ens vam trobant allà amb els assajos. I em va sorprendre la forma en què va aproximar-se al personatge i li vaig dir com ho has fet. Diu, bueno, llegint i fent, diu, i la sento així. Dic, no, és que és així, esclar. En el fons, és bonic deixar que les persones joves desenvolupin la seva pròpia personalitat dintre d'un personatge. No n'hi haurà mai un igual i el pitjor que pot passar a la vida és ser còpia d'algú. És evident que sí. I moltes vegades suposo que això es pot aplicar a altres... A tot. Cantants o alumnes, deixebles, joves, no? Sí, i a totes les feines, no pas la de la música. Exacte. A totes, sí. Que moltes vegades s'aprèn d'una persona potser a vegades més jove o potser no amb tanta experiència, però sempre s'aprèn, no? Sempre s'aprèn i sempre hi ha nous angles que no t'havies fixat i sempre noves formes de reaccionar que no hi haguessis que hi passa a tots. Avui estem conversant amb Montserrat Cavallé, a BTV Clàssica, arran de l'estrena de l'òpera Cleòpatra de Jules Massenet, que es presenta aquest dimecres, dia 13, també el dia 16, al Gran Teatre del Liceu, en versió de concert. Entre el repartiment d'aquesta Cleòpatra hi ha també altres cantants joves amb qui vostè ja ha col·laborat, com és Carlos Álvarez, un baríton... Carlos Álvarez és la primera vegada que col·laboro amb ell. És veritat que tenim en el futur 2 obres més a fer. Jo em pensava que hi havien coincidit. No, amb el que he coincidit ha sigut amb el tenor, el rus Nikolai Baskov. Sí. Què és el que, segons vostè, aporta la veu
a la maduresa o la maduresa a la veu humana amb algú d'esperit jove com vostè? La veu és algo que no té res a veure amb l'esperit. L'esperit el tens o no el tens per totes les coses del dia a dia. I si tens esperit pel dia a dia positiu, automàticament la música és positiva, o cosir és positiu, o fer un menjar és positiu. Però si en el dia a dia no tens un esperit emprenedor o un esperit positiu, és molt difícil que les coses et surtin bé. I jo crec que això és algo que, sens dubte, la música ajuda. Almenys a mi m'ha ajudat sempre. Però conec molts col·legues que també els ajuda. La música és com una mica de... Són com injeccions de vitamines, jo sempre ho dic, que corren pels rius de la nostra sang i ens donen vida. I crec que veritablement la música ha influït molt al llarg de tota la història, amb moltes reaccions de molta gent, més romàntics, menys romàntics, però no ens podem oblidar lo important que era la música per Napoleó, pels seus soldats. És absurd dir-ho, però és així. Les marxes estaven a la flor del dia, diguem, i els compositors s'afanyaven a fer-ne aviam qui les feia més importants. Més importants, sí, per desfilar, no? Sí, per exemple, això és una cosa, però exaltava, no? I qui diu això, podríem dir-ho amb moltes altres iniciatives de la música moderna pels joves, la famosa música pop i la música rock, és algo que els exalta, que els fa viure. I si els que composen això, grups o solistes, els que siguin, tenen una mica d'idea musical, perquè n'hi ha que toquen però no la tenen, però els que tenen, sens dubte, són hits a tot arreu. Això ens fa pensar en allò que diuen, que de música només n'hi ha una, de bona o de dolenta, no? En aquest cas la bona és la que ha de prevaldre. La bona és la que funciona a tot arreu, sí. Hi ha qui diu que el relleu generacional no arriba. Què en pensa? Què vol dir això? Que no hi ha, moltes vegades es queixen algunes persones, que no hi ha veus joves, que la generació de cantants a la que vostè pertany és d'alguna manera irrepetible o ha estat un moment irrepetible. Què en pensa Montserrat Cavaller? Mira, jo li vaig explicar una cosa que a mi em va sobtar molt, fa molts anys que em va passar, però em va sobtar molt. Això que vostè m'acaba de dir, que no ho dic jo, ho diuen... Això que vostè acaba de comentar és una cosa que quan jo vaig començar la carrera, que tenia llavors 23 anys i mig, ho deien que aviam quina generació hi hauria que pogués substituir a la Victòria dels Àngels, a la Tebaldi, a la Callas, en fi, tota una sèrie de cantants. O sigui que llavors ja es deia. Sí, jo encara no havia... Just començava a Basilea i ja es deia que això. I jo recordo que quan vaig venir a fer l'Arabella l'any 62 aquí, que ja feia 6 anys que havia emigrat perquè estava a Basilea i a Bremen, recordo que a l'arribar aquí em van dir, i em va sorprendre molt, encara en queda una de la generació. Jo vaig pensar, quina generació? La que quan jo vaig començar deien que ja no n'hi havia, perquè és així mateix. Aquests 12-15 anys de diferència que hi ha entre cada grup fa una diferència. El que passa és que moltes vegades t'enganxen a la cua dels altres o surten, sí, és veritat. I, bueno, jo al llarg de la carrera he recordat moltes vegades el fet de que m'han comparat amb moltes cantants de nom, quan ja no cantaven, i jo estava iniciant una brillant carrera. Per això és molt relatiu el que no pensin en la diferència d'anys. I jo, per exemple, tinc 71 anys i gràcies a Déu encara canto i procuro cantar obres boniques que s'adiguin a la meva veu i que jo pugui fer-los honor i no deshonor, sinó rendir servei als compositors. I que per molts anys, Montserrat Cavaller. Així ho faci, si no és per tants anys serà per menys, però sempre servint al compositor. Aleshores sí que passa,
i això és sens dubte molt important, que hi ha molts cantants avui en dia que són magnífics i que tenen unes veus esplèndides. Però el fet que jo recordi que jo no vaig tenir nom, com diuen, o estar una mica en el candelero, per dir-ho d'alguna manera, feia potser 12 anys o 14 que jo cantava, que vaig començar a ser coneguda, una mica. Esclar, els cantants que van començar fa 10 anys o 12 els hi passa el mateix que ara comencen a ser una mica coneguts. Clar, ningú pot dir, per exemple, que l'Ainhoa Arteta no és una cantant consagrada avui en dia. Depèn de lo que l'hagi sentida. Jo l'he sentida molt, en el Metropolitan i a molts llocs, i és una gran cantant. El que passa és que no ha vingut a fer les obres que fa que un públic, per exemple, d'una ciutat, com pot ser Barcelona, com pot ser Madrid, diguin tenim la nova soprano. No, la nova soprano existeix fa temps, des que jo li vaig sentir moltes obres que l'he sentit al Metropolitan, però aquí encara no les ha fetes. Per tant, és allò que diuen, si no ho tastes no saps si és bo o dolent. Oi? Si no ho sents, ho ignores. I a vegades és difícil ser profeta. Qui diu ella, diu altres cantants, o sigui, n'hi ha molts. Dic que és difícil ser profeta a vegades a la terra d'un mateix, no? Això diuen. Bueno, què vol que li digui? En aquesta professió seva, jo vaig tindre que estar ben bé 9 anys fora cantant per arribar aquí i dir, ai, ens agrada. Ja havia cantat a Glyndebourne, havia fet el debut a Nova York. Quina és l'etapa que recorda amb més entusiasme? De la carrera? De la carrera, viscuda amb més intensitat o de la que té especialment bons records? Bueno, tothom sap que tinc bons records del Liceu i sobretot perquè és el teatre que vaig conèixer el meu marit, ens vam casar 6 mesos després els meus fills petits venien a veure les obres que fèiem i són records molt entranyables per mi com a persona. Si hem de pensar com a cantant, bueno, li puc dir que una de les obres que em va impactar francament va ser quan vaig fer, ara fa 7 anys o 8 em sembla, la Salomé a l'Escala amb la regia d'en Robert Wilson, que tothom diu barbaritats dels nous registres que fan coses rares a l'escenari. Depèn del registre el respecte que pugui tenir per l'obra i pel compositor. Aleshores, en Bob Wilson va fer la Salomé basant-se en la Salomé d'Oscar Wilde i basant-se en la Salomé d'Strauss. Per tant, quan la Salomé es desdoblava i es tornava una nena petita, perquè en aquell moment jo cantava com una cosa infantil, o es posava brutal i dolenta, en l'escenari anaven apareixent, com si sortissin de dintre meu, aquestes figures. I, bueno, va ser una producció, jo la diria, modèlica, dintre del que és fer una nova producció diferent de com a vegades s'han fet. Ell, per mi, és un dels grans registres d'avui en dia, perquè és capaç de canviar una època, però mai traicionarà la paraula òpera, perquè sempre ha dit, i amb això li dono tota la meva admiració a en Bob Wilson, sempre ha dit que els registres que fan òpera s'han d'oblidar d'una obra literària i han de fer música, perquè han d'anar amb la música que el compositor ha creat per les paraules que han trobat en l'obra lírica. És clar, que un registre et digui això avui en dia sembla raro, oi? És una mica fora de lloc. El Bob Wilson sí, deu tenir moltes crítiques contradictòries perquè respecta l'òpera. Si em permet, Montserrat em recorda unes paraules d'un convidat que vam tenir al nostre programa, Lluís Pasqual, que també ha col·laborat en aquest teatre, i que amb molt de respecte per l'òpera, ell deia, doncs, l'òpera molt bé, sí, és teatre, és text, però per damunt de tot sempre hi ha la música. Si no hi ha música no hi ha òpera, no hi ha res.
Ell opinava això, jo penso que està molt d'acord amb el que vostè ara em comentava. Bueno, l'òpera s'ha fet per cantar, no s'ha fet per música acompanyant el que passa a l'escenari. Les pel·lícules ja ho fan, això. Exacte. Però el teatre d'òpera és un teatre d'òpera. I s'ha de cantar, i s'ha de cantar bé, i veritablement potser un cantant d'òpera no té l'elasticitat ni té potser el savoir-faire que sabria un actor dramàtic amb un escenari per fer un drama, però sens dubte el que sí sap fer és caminar amb la música i cantar amb la música, això sí. Un altre tema que li volia preguntar, ara que està tan en boga tot això del top manta, i vostè què en pensa? Què és això del top manta? Perdoni, això no ho entenc. Què vol dir? Les gravacions pirata, per entendre'ns. A vostè n'hi han fet moltes. Sí, jo tinc un arxiu importantíssim de discos que venen del live, de funcions de tot arreu del món. Ben bé les gravacions d'estudi que vostè ha fet. Sí, perquè hi ha moltes òperes, per exemple, que jo he gravat, penso que em porto gravades 86, en pirata potser en tinc 200 i pico, però esclar, hi ha quantitat d'obres com són Parisina d'Este, moltes, una infinitat d'obres que jo no he gravat en els estudis per una casa discogràfica, però que sí han sigut agafades del viu d'una funció. I li haig de dir que comprenc que per les cases discogràfiques això és com diuen, un hàndicap molt gran, però a mi res no em dóna l'emoció de sentir la ida, per exemple, del Plácido i Meva fet en aquesta casa que volta pel món en pirata, o el Ballo in Maschera amb el Plácido també que volta pel món en pirata, o tantes n'hi diria, no? Que, francament, no... Vaja, que vostè els hi perdona. Que gràcies a això es poden escoltar. Jo sento l'emoció que es va experimentar, i no parlo de que si hi ha aplausos o no, parlo de que la interpretació del viu no suplirà mai la interpretació d'un estudi. És evident. Vostè se les escolta, per cert, les seves gravacions? Li agrada? No. No? No, perquè, no sé, en les interpretacions discogràfiques, que estan molt bé tècnicament i tot el que vostè vulgui, i rodejada de col·legues sensacionals i tot, doncs a mi m'hi falta aquella expressivitat que tens en un escenari i que en una sala d'estudi, com que ha de ser tot tan quadradet, doncs tan apuesto, sí que li dones, però és molt diferent la vida que té una live performance a la vida que té un recording studio, molt diferent. Fa només uns mesos, ara ens recordava el Conservatori del Liceu, aquí al costadet on vostè va estudiar, i fa només uns mesos li van dedicar un homenatge que va ser molt entranyable. Com recorda aquells moments? Perquè que s'imaginava aquella porteta que vostè ha fet referència tantes vegades que comunicava el conservatori amb el teatre. Avui som a l'altra banda. Bueno, doncs van ser uns anys molt entranyables de poder participar i veure funcions que no hagués mai pogut estar-hi. I sobretot l'homenatge va ser molt emotiu perquè em va recordar tants anys d'estudi en aquella casa i sobretot tant carinyo que vaig rebre, perquè el conservatori em va donar una beca per poder estudiar just quan començava, perquè no veien l'afició però no tenien idea de que no ho pogués pagar. I quan se'n van donar compte, llavors em van citar la meva mare i a mi i ens va dir que podia anar a estudiar sense abonar res. Uns anys més tard vaig tindre la sort de tenir uns benefactors, la família Bertran, que em va ajudar a poder ampliar els estudis, continuar-los perquè no podia, perquè estava en molt mala situació, i això va fer factible, junt amb en Pere Vallribera, pare, que era llavors director del Conservatori del Liceu, que jo pogués acabar els estudis molt brillantment, i també, en el fons, tot el que vaig aprendre al conservatori
és algo que m'ha servit a lo llarg de tota la meva carrera. Això que diuen que s'ha d'anar a estudiar fora, jo puc dir-li que és mentida, perquè vaig tindre la sort de tenir un professor de solfeig fabulós, un professor de piano, com era el mestre Vallrovira, fabulós, una mestra de cant, Eugènia Kemeny, que em va ensenyar la tècnica de la respiració, que jo avui passo a altres persones que els hi ha servit de molt, molts estan en carrera. Encara vigent. Sí, des de luego, perquè si no jo no cantaria, és la base de l'instrument. I els idiomes també em vaig aprendre, la composició, el fet de poder sortir després de 13 anys d'estudiar al conservatori i poder-me no encarar, però sí parlar amb el director de l'òpera Mavra de Stravinsky, que volia fer una cosa que no estava escrita, i poder-li dir, però aquí això no hi és per això i per això, perquè aquests harmònics no casen. I tindré que donar-me la raó. És molt important poder parlar amb un director d'orquestra, no dic al seu nivell, però quasi, perquè si no, no pots fer una carrera musical tan rica i tan plena. Sobretot has de conèixer els estils dels compositors. Tu no pots cantar Mozart com cantes Strauss i no pots cantar Puccini com cantes Verdi. Són estils, però els has de conèixer per saber que són diferents. La tècnica i la veu és la mateixa, però els estils dels compositors són diferents i això no ho pots pas mesclar, perquè si no ho cantaràs tot igual. Suposo que això és el que dona la talla, el bon gust, el nivell a un artista. Hi ha molts cantants que ho saben, un d'ells és el Plácido, l'altre també és el Luciano, l'altre és el Josep, l'Obrachova, o sigui, n'hi ha molts que ho saben, molts. Senyora Montserrat Cavaller, hem arribat pràcticament al final d'aquesta entrevista. Em sap molt greu perquè jo miro molt la seva cadena i m'agrada molt quan estic per aquí, perquè és molt, permeti'm que li digui, és molt senzilla, tothom l'entén, és com si parlessis amb algú a casa teva. I això no ho tenen totes les televisions. Moltes gràcies, per ser tan familiar. Doncs gràcies a vostè per dedicar-nos aquests minuts. També li agraeixo els seus comentaris. Jo també, gràcies a la seva amabilitat, també m'he sentit així conversant de forma molt cordial i molt amigable. Bueno, és com ha de ser. Com ha de ser. I li desitjo que aquesta estrena de Cleopatra aquí al Liceu vagi molt i molt bé. Moltes gràcies, molt agraïda, encantada. Doncs això és tot des del Gran Teatre del Liceu. Us convidem des de PTV Clàssica també a assistir a aquestes representacions de l'òpera Cleopatra, que seran aquest dimecres, i el dia 16, és a dir, 13 i 16 d'aquest mes d'octubre, aquí al Gran Teatre del Liceu. Fins ara mateix.